què, fill? A on anireu aquest any de colònies? Aquest any, papa, anem al futur! Doncs si vas al futur, no oblidis agafar la màrfega, el sac de dormir i el pijama. No, papa! El pijama no és necessari per dormir al futur! Si marxem al futur, hem de dur... Si marxem cap al futur, moltes coses hem de dur. El pijama no ens caldrà per descansar. Cop allà hi trobarem gent estranya per arreu i molts cotxes voladors per no anar a peu. Feina al futur és per salats i rots. El món s'ha capgirat només per tu. Feina al futur és per salats i rots. Tot. I a l'hora de dinar, menjar liofilitzat i pastilles de colors de molt sabor. Amb la porta interestel·lar, tu et podràs desplaçar i en menys de 2 segons ser a l'Empordà. El WhatsApp ja no existeix, l'holograma ja ha arribat, la de Neutrex ja ho havia anunciat. I què, fill? Com han anat aquestes colònies? Molt bé, papa! M'han rentat el cervell! Que han fet què? Sí, papa, me l'han deixat molt net i fins i tot tinc un foradet perquè ho puguis comprovar! Com m'agrada el futur! He fet molts amics! Visca, visca, visca el futur! Vine al futur, és per salat de tots. El món s'ha capgirat només per tu. Vine al futur, és per salats i rucs. El món s'ha capgirat només per tu. Futur!